El DM Grumollet ja coneix els dos rivals de la fase de grups de la Lliga Catalana 2024-2025. Els de Josep Maria Marçà han quedat enquadrats al grup 4 al costat del Club Bàsquet Granollers i el filial del Joventut de Badalona. Els tres conjunts disputaran una lligueta en què jugaran un cop contra cada equip. El primer partit d'aquesta fase de grup serà el dimecres 11 de setembre a 6:45 del vespre al pavelló municipal Planellador contra el Joventut de Badalona B. I tres dies més tard, el dissabte 14 de setembre, es disputarà la segona jornada. Serà a les 6 de la tarda a la pista del Club Bàsquet Granollers. El que quedi primer passarà directament a la següent ronda d'aquesta Lliga Catalana de Tercera FEB, que serà ja la dels quarts de final. A més dels primers, també passaran els dos millors segons classificats dels sis grups que hi ha en total.